començaven a passar set, perdent el seu verb. Confia amb el teu cor. No solucionaria el problema completament. Benvinguts! Soc l'Anna de Santiago i avui estic aquí amb el Rufus per explicar-vos les aventures del follet Gutim. Ens acompanyeu? En un petit racó amagat del bosc de les fonts vives, ple de colors i olors, hi vivia un petit follet anomenat Gutim. Era un follet de l'aigua, amb una figura petita com una avellana i un somriure que brillava tant com les gotes de rosada del matí. En Gutim vivia en una casa feta de petxines i fulles, just al costat d'un estany on l'aigua era ben clara. El bosc de les fonts vives era un lloc ple de vida. Allà els arbres eren tan alts que semblaven tocar el cel, els animals jugaven lliures i el so de l'aigua queia com una música constant que relaxava tothom que passava per allà. Els follets, com en Gutim, tenien una missió molt especial: cuidar de l'aigua. Una matinada, mentre en Gutim feia bombolles amb un raig d'aigua que sortia d'un petit rierol, va aparèixer la reina Gutacina, la protectora de totes les aigües del regne. La reina era una figura elegant, feta completament d'aigua brillant. Semblava que estigués feta de diamants líquids. Amb una veu dolça i ferma li va dir: Gutim, estimat follet, he vingut perquè necessito la teva ajuda. En Gutim va obrir els ulls ben espantat. La meva ajuda? Esclar, què vols que faci? La reina Gutacina es va ajupir i li va explicar que un problema estava afectant l'aigua del bosc. En un racó llunyà, conegut com la llacuna de les ombres, s'estava quedant sense aigua. Els animals que vivien allà començaven a passar set i les plantes estaven perdent el seu verd. Necessitem que vagis fins allà i portis l'energia de l'aigua per omplir la llacuna. Però recorda, hauràs de fer servir les teves habilitats i confiar amb el teu cor. En Gutim es va sentir molt especial, però també una mica nerviós. Mai havia anat tan lluny i, sobretot, mai havia fet una missió tan important. Amb una petita bossa de cristall que li havia donat la reina, va guardar una mica d'aigua màgica. En Gutim va començar el seu viatge. Caminava entre els arbres majestuosos, creuava ponts de troncs i saltava sobre pedres per travessar els rierols. Durant el viatge, el Gutim va conèixer a diferents habitants del bosc. Primer va trobar una família de libèl·lules que descansaven en un lliri d'aigua. Una libèl·lula de colors irisats li va preguntar: On vas, Gutim? Vaig a salvar l'aigua de la llacuna de les ombres. Però sabeu si és lluny? La libèl·lula va riure i li va indicar un camí que es perdia entre els arbustos. És allà al fons, però vigila, perquè aquest camí és ple de trampes d'arbustos enganxosos. En Gutim va agrair el consell i va continuar. Encara que es va enganxar amb unes quantes branques, va aconseguir avançar gràcies a la seva paciència. Quan ja era tard i el sol començava a amagar-se darrere les muntanyes, en Gutim va arribar a un espai més fred i fosc. Allà hi havia la llacuna de les ombres, però ja no semblava una llacuna, sinó una extensió de terra seca, esquerdada i trista. En Gutim es va asseure al centre de la llacuna seca i va treure la bossa de cristall amb l'aigua màgica. Però, just quan estava a punt d'abocar l'aigua per omplir la llacuna, es va aturar. Es va adonar
que només abocar l'aigua no solucionaria el problema completament. Alguna cosa més profunda havia de canviar perquè l'aigua tornés a fluir de manera natural. Què em fa falta? En aquell moment va recordar les paraules de la reina Gotasina: confia amb el teu cor. Així que va tancar els ulls, es va posar una mà al pit i va començar a escoltar. L'aigua té vida i també té una veu, però cal estar en calma per sentir-la. En Gutim va respirar profundament, deixant que la tranquil·litat l'omplís. Va imaginar que ell mateix era part de l'aigua, els rierols, la pluja i fins i tot el vapor que s'enlaira cap al cel. Llavors va entendre el que passava. La llacuna s'havia assecat perquè els habitants del bosc no estaven cuidant prou bé del seu entorn. Alguns havien tallat els arbres, altres havien contaminat els rierols. La natura estava desequilibrada i per això l'aigua no podia fluir com ho feia abans. En lloc d'abocar l'aigua màgica de la bossa, en Gutim va decidir utilitzar-la d'una altra manera. Va escampar-ne una mica per l'aire, creant una boira suau que es va estendre per tot el bosc. Aquesta boira portava un missatge, on tots els habitants del gran bosc de les Fonts Vives podien escoltar. Els va fer recordar la importància de cuidar l'aigua, d'agrair-ne cada gota i de viure en harmonia amb la natura. Quan la boira es va dissipar, en Gutim va veure com el cel començava a canviar. Unes gotes petites van començar a caure, primer tímides, després més fortes. Estava plovent. La llacuna es va començar a omplir lentament i en Gutim va somriure satisfet. Quan en Gutim va tornar al poble, la reina Gotasina l'esperava amb un somriure brillant. Has fet una feina meravellosa, Gutim. No només has salvat la llacuna de les ombres, sinó que també has ensenyat a tots els habitants del bosc la importància de cuidar l'aigua. En Gutim estava ben satisfet de la feina feta. Sabia que aquella experiència l'havia canviat per sempre. A partir d'aquell dia, va decidir no ser només un guardià de l'aigua, sinó també un missatger de la natura, ajudant a tothom a connectar amb la seva responsabilitat de cuidar el món. I fins aquí el conte d'avui. Moltes gràcies i fins la propera!